amigues, feliç dia de la ràdio. Ja sabem que va ser ahir, però la nostra tradició ancestral ens permet la impuntualitat de celebrar-lo avui. Bàsicament és una excusa com una altra per donar-nos importància i, per què no dir-ho, sabem que no ens escolta ni el Tato. Per no escoltar-nos no ens escolta ni la gent de Cugat.cat, que no saben qui som, tot i que tothom sap que el Busta és el del semen i el Sala és el de la barba. Benvinguts al programa de ràdio format per l'equip més seriós del Dia Mundial de la Ràdio. Un equip on hi ha un paio que fa de periodista, i no ho és, un periodista que esquia més del que escriu, i on els altres venim a vomitar les brometes que no ens deixen fer a casa. Un programa on hi ha gairebé tants oients com espectadors als Jocs Olímpics d'hivern. Aquí comença, sense més dilació, ara sí que sí, comença l'Anem Tard. Bona nit i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 47. Pel programa d'avui us haig de dir que hem preparat alguna cosa realment especial i innovador. Com molts de vosaltres ja haureu detectat, jo no sóc el Martí González. La meva veu és molt més suau i encantadora que no pas la del Martí. I és que avui, en honor al Dia de la Ràdio, que va ser ahir, ja sabeu que anem tard, hem decidit canviar els nostres rols i que cadascú de nosaltres faci alguna totalment diferent. El Litus farà gràcia, el Massana no parlarà en cap moment de futbol, s'entendrà l'humor del Jordi Sala i el Martí segurament no entrarà en jardins. Com ja sabeu, som innovadors i en cap moment hem copiat la idea de cap cadena de ràdio catalana que comença amb RAC i acaba en U. Godó, som diferents. Vosaltres, bàsicament, teniu diners. Així que avui presento jo el programa i hi haurà una sèrie de canvis que anireu coneixent a continuació. Així que estigueu molt atents. Cal dir també que avui és 14 de febrer, Sant Valentí, i a la reunió d'equip, quan es va comentar que volíem fer alguna cosa especial, la meva proposta va ser que ens mengéssim tots la boca mentre escoltàvem a Nora Jones amb unes espelmes i ens abraçàvem fort. Però l'equip va decidir que no era una bona idea. Així que vam decidir fer el Dia de la Ràdio, que és menys gustós però dura alguna més. Per acabar, ja sabeu que el Martí sempre acaba el monòleg amb una frase feta. Una frase feta no és una frase del formatge aquest grec feta, és una frase que s'utilitza, molt. Si de verdad queréis sentir lo que es la radio, ves a Chernóbil.